Soc Jaume Badia, mestre artesà alimentari. Com ho veu? Ens hem adherit al projecte Geoparc perquè creiem que és un projecte integrador i que ens identifica també com a productors pallaresos. El Pallars és una comarca, evidentment, molt important geològicament parlant. Si visitem el Pallars, és molt important prendre consciència de les vistes que podem gaudir de determinats indrets. Jo soc Geoparc.